Hola, som en Jesús Alarcón, oncòleg de la Unitat de Càncer Hereditari de Son Espases. El vostre especialista vos ha proposat fer un estudi genètic relacionat amb el càncer hereditari. En aquest vídeo us explicarem en què consisteix aquest estudi i per què és important que el vos faceu. Sabem que la majoria de casos de càncers no són hereditaris. Com a màxim, només un de cada 10 es pot deure a una alteració genètica transmesa de pares a fills. Aquest estudi genètic ens ajuda a saber si teniu cap alteració genètica que predisposi a patir algun tipus de càncer. Aquesta prova és molt senzilla. Us farem una extracció de sang i al laboratori analitzarem el vostre ADN, que és la informació genètica que tenim totes les persones. El resultat és molt útil tant per vostè com per la vostra família. Amb el resultat podem personalitzar determinats tipus de tractament pel seu càncer o també fer estratègies de prevenció per si teniu algun risc d'un altre tipus de tumor en un futur. Aquest resultat ens permet també saber si la vostra família propera té cap risc de desenvolupar un tumor a edat precoç i podem fer una estratègia de vigilància per protegir-los. Heu de saber que ser portador d'una alteració genètica no vol dir tenir càncer, però sí que pot voler dir tenir un risc augmentat de patir-lo. Disposar d'aquesta informació a temps ens permet posar en marxa mesures de prevenció i fer les revisions adequades per al vostre cas. Si en haver vist aquest vídeo us voleu fer el test genètic, el metge que ha demanat el test vos demanarà que signeu un document anomenat consentiment informat. Vos demanarà l'analítica i vos donarà cita per revisar-ne el resultat. Aquest resultat se pot torbar així mateix uns 3 o 4 mesos. Si se us detecta cap alteració, vos derivaran a la unitat de càncer hereditari, on vos acompanyarem i vos assessorarem a vostè i a la vostra família durant tot el procés. Si teniu cap dubte, consulteu amb el vostre metge. Som aquí per ajudar-vos. Moltes gràcies.